plena a vessar. Així estava la nau de cultura pel concert de les orquestrades, que és el nom que rep al cap de setmana que els alumnes de l'Escola de Música de Valldoreix passen a una masia. Aquest any ha estat al Masuro de Cartellà, a Girona, els dies 7, 8 i 9 de febrer. Allà assagen els temes que interpreten en aquest concert per familiars i amics. En aquest cas han estat tres: Com entrenar un dragó, que és una banda sonora de pel·lícula, un arranjament del tema Living on a Prayer, de Bon Jovi, i, per acabar, un tema de Jackson 5, que porta per nom Blame It on a Boogie. Com sempre, la valoració d'aquest cap de setmana és positiva. El resultat de musical, pedagògic, de terme durant aquest cap de setmana és esplèndid. Ja ho veurem, o sigui, en un cap de setmana munten tres peces del nivell, tenint en compte que hi ha alumnes que comencen des de fa 2 anys a tocar, doncs és un èxit, clar. Aquest any el concert s'ha dividit en dues parts. A la primera han interpretat també diversos temes els grups instrumentals de l'escola. Hi ha hagut música clàssica, però també altres temes moderns, dels Beatles o de Muse, entre d'altres.